tothom. És un plaer estar aquí nosaltres posant la nostra veu i la nostra música en aquesta lluita que és la suma de tantes lluites. Nosaltres farem dues cançons que vam escriure farà un temps, però que malauradament cada vegada que les cantem tenen més sentit. La primera la volem dedicar a totes les víctimes i represaliades per l'estat espanyol, en especial a Pablo Hasél i també a Ruimán Rodríguez, recentment condemnat pels seus ideals llibertaris a Gran Canària. I és que quan els grans mitjans de comunicació estan al servei de les grans butxaques i de les grans corones, com utilitzarem l'art i la música si no és per cantar els nostres ideals i les nostres idees? La música és el que ens queda, és el que tenim. Música és el que tenim. Com dir-t'ho, música és el que tenim. Res a perdre i tot a guanyar, doncs jo vull cantar, la gent connectar, un cop i un altre. Música és el que tenim. Com dir-t'ho, música és el que tenim. Res a perdre i tot a guanyar, doncs jo vull cantar, la corona crema, un cop i un altre. Són dies de consciència, de posar el nostre art per sobre de l'aparença. El poble s'ha reunit per fer créixer la creença de que el poble unit no hi ha res que el pugui vèncer. Escolta això que et dic. Extra, extra, s'ha escrit un nou diari. Parlen de nosaltres sense cap intermediari. Diu que es desperta una família menys al barri. La vida del veïnat o la bossa d'un propietari. Corre la notícia, buiden edificis. No pots tenir sostre si no en treuen benefici. Lliures i rebels, tenim el nostre seguici. Gent organitzada en una Barcelona en crisi. Mugeló. I a poc a poc va creixent més fort. Massa cop rebuts però no mort. El nou món que portem dins del cor, del cor. Ens han venut un joc que ja està guanyat. Han jugat amb foc i ara s'han cremat. Han encès el foc que avui crema l'estat. Crema l'estat, crema l'estat. Ens han venut un joc que ja està guanyat. Han jugat amb foc i ara s'han cremat. Han encès el foc que avui crema l'estat. Crema l'estat. Diuen combatre el terrorisme, però el poble està confós quan passant d'investigar el que va passar el 17 d'agost. Els diaris ho han difós per crear-nos noves pors i promulgar una nova llei en contra el poble sediciós. Processos judicials, muntatges policials, condemna d'ideals, manipulació als mitjans, perseguint el CDR i el poble organitzat, per ell noves lleis, antiterrorisme han aplicat. Però la voluntat d'un poble és més gran que una sentència. La gent surt al carrer reclamant desobediència. A baix la monarquia i amunt la lluita noble i pel dret a decidir el futur del nostre poble, no només per Catalunya. El conflicte és global, és el que es viu a Kurdistan i al Sahara Occidental i a tots els pobles i nacions que no estan reconeguts pels que han dividit el món, pels que fan més alts els purs. Però no tots pensem igual, uns crear un estat no ens mou. No lluitem contra un imperi per crear-ne un de nou. Ja ens hem trobat als carrers i hem cridat que prou, perquè se'ns creixen a la cara i encara ens diuen que plou. Ens han venut un joc que ja està guanyat. Han jugat amb foc i ara s'han cremat. Han encès el foc que avui crema l'estat. Crema l'estat, crema l'estat. Ens han venut un joc que ja està guanyat. Han jugat
s'han cremat. Han encès el foc que avui crema l'estat. Crema l'estat. Música és el que tenim. Convertir música és el que tenim. Res a perdre i tot a guanyar. Doncs jo vull cantar i el poble connectar. Un cop i un altre, un cop i un altre. Moltes gràcies.